És de nit. És tot fos. Estic sol. I no hi ha ningú. És de nit, és tot fos i no hi ha... Hòstia, cantar Laura, la mare que et va parir. Vinga, va. Dóna'm força per volar, per cantar, per ballar. Per cridar! Que jo soc d'aquí, no soc d'allà, soc part de l'oceà. Que jo soc d'aquí, I tu ets d'allà. que soc d'aquí, que soc d'allà. No va ser res més. Que jo soc d'aquí, que jo soc d'allà, la meva terra és el Mar, fet d'aigua i sal, sota l'aigua no hi ha veles ni banderes. banderes ni raons. La vivència que la nana és la força. Que em fa lliure, viure i ser lliure. Lliure! Dóna'm força per lluitar. Oh. La... Enmig de classe de català. Si jo soc de mi, no soc de ningú. No, perquè diu coses molt interessants de... No crec en nacions ni obligacions, és... Hi ha una cosa, que és que jo les cançons, les lletres, jo escolto la música, però les cançons no les recordo mai. Camins... Hòstia, sopa de cabra, tio. Camins. Que ara s'esvaeixen. Camins Que hem de fer sols. camins Vora les estrelles, camins. que ja no hi són. Vam deixar-ho tot, encara encès pel món. Vale, no? Des de por sobre la pell eren dos ocells de foc sembrant tempestes i ara són dos fills del sol en aquest desert hi tornaríem Per una copa Allà? Menstrual. Un lloc obert. Hòstia, un cel cobert. Contracurs, no un lloc cobert per trobar un oasi dins d'aquest desert. Donaria cent. Potser 1000. Potser tot el que tinc. Gràcies a Cop de Roc. Que tinguem sort. No en tinc ni puta idea. Que tinguem sort, que ens acompanyi tot, que siguem feliços i contents. Que tinguem sort. Trobis el que... ja. I que trobis el que et va mancar ahir. I així pren tot el fred que et pugui donar. Camí a poc es ve... No, és que no me'n recordo. Per demà, que demà m'encara el fred de cada pas. I malgrat això la boira cal caminar. La gent canta tant. Com un cavall esbocat per la zona. És de nit, És tot fosc. estic sol I no hi ha ningú. És que estic sol. Estic sol. No ho estic. Tu estàs a mi, els teus ulls. Són brillants i un somriure extravagant. I sempre estarà al meu cor. Sense tu jo no puc. Sense tu. Si no hi ets, sense tu jo no sóc ningú. Oh, És de guitarra? Tio, pulseres vermelles, això. Vaig anar a un concert d'aquest senyor i érem 2 persones. Des d'aquest bar no hi puc estar perquè estem confinats. Me la veuré... Se m'hi havia acabat, vaig per tu. Sí? Bé, pots començar? Sé molt bé que des d'aquest bar jo no puc. arribar on ets tu. Però dins la meva... Copa veig Reflexada la
maio. Hòstia, aquests baixos. Servir-li acabat. Boig per tu. Dóna'm Com? Ai, em cantava un altre. El puc cantar? Dóna'm l'aigua i el sabó, rens els plats amb il·lusió. Mira quina bona olor. L'espuma i el sabó.